És tot un trauma i en la majoria de les ocasions, a més de la pèrdua humana, significa també una pèrdua important del nivell adquisitiu, sobretot en el cas de les dones que per a criar els fills van haver de deixar de costat la seva vida professional. Conscient d'esta problemàtica, l'Ajuntament de Torrent ha decidit atorgar una ajuda de 400 euros a l'any a les viudes amb fills menors d'edat. Un dia rere l'altre, sempre el mateix repte, omplir el carro de la compra. Maria és viuda, té 5 fills, 3 d'ells menors d'edat, que manté gràcies a l'ajuda dels veïns i al banc d'aliments. Sales a la calle y dices, Dios mío, ¿dónde voy yo? Y miras para adelante y miras para atrás y no sabes dónde ir. Hay veces que me dan dinero porque se fían de mí, y otras pues te dan dinero y te pagan los recibos, y otras pues te ayudan para comer. Ara Maria pot rebre una ajuda de 400 euros a l'any, una subvenció que va aprovar ahir l'Ajuntament de Torrent. Tenim que donar resposta a aquestes situacions de les dones, en aquesta situació de viudetat, que jo trobo que les tenim molt abandonades i oblidades, no? I són dones que tenen que eixir avant, i en aquest cas en xiquets al seu càrrec i en fills al seu càrrec. Tindre fills menors d'edat o amb una discapacitat greu i uns ingressos que no superen el 75% del salari mínim interprofessional. Estos són els requisits per a rebre els diners. Molt bé, jo me pareix molt bé, perquè si no tenen per mantindre-los, si són viudes, si cobren poquet, per lo menos que tinguin ajuda d'algú. Bien, porque si no cobran lo suficiente que le ayude. Muy bien, todo lo que den me parece muy bien. Que no nos quiten. Una ajuda pionera a Espanya perquè Maria i moltes altres dones com ella puguen afrontar millor la vida. I tenim novetats en la llei valenciana.